passarem a la presentació d'en Jordi Cabero, gerent dels serveis d'esport de la Diputació de Barcelona. Un plaer tenir-te. Moltes gràcies. Abans que res, per a l'organització, per a la invitació en aquesta conferència. I benvinguts a tots i a totes a Barcelona, la capital del modernisme, com podeu veure en aquest indret tan fantàstic, la capital de l'esport, la ciutat del Barça, del Messi, dels Gasol, Avui no parlarem del Barça, del Messi i del Gasol, però sí que amb la meva exposició intentaré aportar quan important és l'activitat física i també l'esport per a la millora de la salut. Aquesta ciutat, que l'any que ve celebrarà 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona 92, que no només diu el tòpic que van posar a Barcelona en el mapa i li van suposar una promoció turística important, sinó que estem ben convençuts que va servir també per canviar el concepte de l'esport a tot Catalunya. Un esport que tradicionalment havia estat vinculat a la competició, en el privilegi d'uns pocs per fer esport, d'aquells més joves, més capacitats, i passar a un esport més popular, a un esport a la ciutat, a un esport on era important el concepte de salut, el concepte de relació, el tema del lleure, de l'educació, dels valors. Tot això s'ha anat treballant en aquests 25 anys i afortunadament disposem d'un teixit esportiu prou potent a tota la província de Barcelona i a Catalunya per extensió que ens fa ser doncs, prou orgullosos. És evident que ens queda encara molt per millorar. Quan ahir els companys d'Utrecht ens explicaven que el percentatge d'activitat esportiva regular és del 70%, ens fa una enveja tremenda, perquè aquí estem al 50%. Però és que fa 25 anys estàvem al 25-27%. Hem crescut molt, però encara ens queda molt créixer per emmirellar-nos en aquestes altres, sobretot, cultures centro- i nordeuropees que es porten molt, molt avantatge. Què té a veure tot això amb la millora de l'esport? Doncs, doncs, com veureu, moltes coses. Abans de començar, comentar que em centraré en el cas concret de l'esport que la Diputació de Barcelona promou, la Diputació de Barcelona com a... Organització de caràcter supralocal dóna suport als ajuntaments, 311 ajuntaments de la província, i es ajuda en temes com la salut, l'urbanisme, l'educació, també l'esport. Aquest esport local és el que comentaré. A l'esport de caràcter popular, no el competitiu, com he mencionat abans, i també a l'esport que es practica no en grans instal·lacions esportives, sinó en les xarxes de camins existents. Aquí hi ha hagut un canvi de concepció, estem treballant un canvi de concepció perquè detectem que l'esport ha sortit en bona part de les instal·lacions esportives tradicionals, els pavellons, les piscines, les pistes d'atletisme, no vol dir que no es faci activitat en aquestes instal·lacions, però l'esport també es fa en el medi natural. I com que tenim una xarxa important de camins, hem diagnosticat la potencialitat d'aquesta xarxa i hem dinamitzat diferents activitats que són les que tot seguit els hi presentaré. Tres conceptes fonamentals activitat física, salut i desenvolupament urbà. S'ha parlat a les sessions d'avui i d'ahir sobre la interrelació entre aquests tres elements. Un entorn urbà saludable, evidentment, millora la salut dels ciutadans. Un entorn urbà pot afavorir la pràctica esportiva i la físico-esportiva en general. I l'activitat física també es demostra que és bona per la salut. Per tant, aquesta interrelació d'aquests conceptes, la planificació urbana com la relació entre el planejament entre la ciutat i l'activitat física i la promoció de la salut, com aquest binomi, salut i esport, esport i salut, que van íntimament relacionats. Però què és això de l'activitat física? Bé, ho llegiré, la, la definició no és meva, és dels biòlegs que en saben, i en tot cas, Daniel, ja m'ho corregiràs. S'entén com a activitat física qualsevol moviment corporal produït per la musculatura esquelètica que té com a resultat una despesa energètica sobre el metabolisme basal. Què vol, què vol dir això del metabolisme basal? La quantitat mínima d'energia que necessiten les cèl·lules per sobreviure. Consequentment, si ens belluguem, cremem energia, i aquesta energia va bé per les cèl·lules. Si no ens belluguem, tenim risc d'inactivitat física, de sedentarisme i de patir malalties, com ho veurem després. L'Organització Mundial de la Salut determina que la inactivitat física és una de les grans amenaces del segle XXI. I què entenem per salut? Doncs bé, l'Organització Mundial de la Salut, a la dècada dels 40, va definir salut no només com l'absència d'una malaltia, sinó com un estat de benestar, un estat de benestar físic, mental i social. Ens trobem bé amb nosaltres mateixos i amb els altres. Aquest concepte del wellness, aquests acrònims anglesos tan fantàstics, que nosaltres no tenim aquestes paraules tan curtes per definir. El wellness. O el walkability. Què vol dir el walkability? Doncs d'alguna manera aquest primer dibuix que tenen a l'oval superior voldria representar un exemple d'activitat física com és l'esport, un altre exemple d'activitat física és el caminar i a l'activitat física i a l'esport, quan fem activitat física, quan caminem volgudament, estem també fent esport. El concepte de walkability defineix, va ser un concepte d'un consultor de transports de l'any 2005, Steve Abbey, que va definir com la potencialitat, com la mesura de la potencialitat que té un indret per fer desplaçaments a peu. Però la cosa no s'acaba aquí. Abbey reconeix que aquesta potencialitat incideix positivament sobre la salut, sobre el medi ambient, perquè utilitzem menys el vehicle per desplaçar-nos, i a més a més té uns impactes socioeconòmics positius, perquè caminant fem ciutat, ens relacionem. I a més a més si resulta que caminar és positiu per la salut, la despesa sanitària baixa. Hi ha un estudi del Consejo Superior de Deportes, que és la màxima autoritat esportiva de l'estat espanyol, que determina que per cada euro invertit en esport tenim un estalvi de 2,9 euro, euros en despesa sanitària, sigui en despeses farmacèutiques de medicaments o sigui com a prevenció de malalties no transmissores. Bé, entrem en matèria. El concepte de salut, activitat física i esport, ha estat arrelat tradicionalment amb moltes de les convencions, de les aprovacions, reglaments de diferents organitzacions internacionals, com l'Organització Mundial de la Salut, la Unió Europea o la pròpia Comissió Europea. Per exemple, l'Organització Mundial de la Salut, el 2004, defineix una estratègia sobre la dieta, l'activitat física i la salut, on determina quines activitats físiques són necessàries per millorar la salut de la població mundial. O bé, la Comissió Europea que fa un pas importantíssim el 2007 quan eh, dissenya el llibre en l'any de l'esport i reconeix l'esport com una eina bàsica per dinamitzar l'activitat física i per prevenir eh, malalties, increment de pes, eh, altres malalties com per exemple les malalties cardíaques, l'obesitat, el sedentarisme de la població. És una definició, per tant, d'esport vinculada directament amb la millora de la salut. La Unió Europea que tenia competències tradicionalment en temes econòmics, d'agricultura, de quotes de pesca, etc etc, fins al 2009, quan aprova el Tractat de Lisboa, no reconeix les competències en el camp de l'esport, però finalment les tenim reconegudes. Ha sigut un gran, un gran pas endavant. I la pròpia, la pròpia Unió Europea dissenya el 2009 i el 2014 a l'Eurobaròmetre 412 que mesura diferents implicacions de l'activitat física i l'esport en els ciutadans a través d'entrevistes de la Unió Europea. Concretament, veurem alguns casos de la freqüència de pràctica, les motivacions de pràctica, el lloc on es practica l'activitat física i també les barreres per a aquesta, aquesta pràctica. Finalment, l'Organització Mundial de la Salut, el 2013, dissenya un pla per prevenir doncs, el, el control de les malalties no transmissores en el període 2013-2020 i es fixa com a objectiu que el 2020 Eh, la inactivitat física es redueixi a nivell global, global un 10%. Eh, és un, segurament un objectiu molt lluable, veurem si l'assolim, però si no ens comencem a bellugar en tots els sentits, no, no ho aconseguirem. Algunes dades eh, sobre el tema d'activitat física i els riscos que comporta no fer activitat física definides per l'Organització Mundial de la Salut i per aquest Eurobaròmetre de la Unió Europea. Bé, el, els, els riscos globals definits de mortalitat definits per l'Organització Mundial de la Salut, el quart dels vuit que figuren en aquesta imatge, és la inactivitat física, entenent com a tal, definit per l'Organització Mundial de la Salut, menys de 150 minuts d'activitat moderada a la setmana. Poc més de 20 minuts cada dia, res, però hi ha gent que no ho fa. Però és que a part de que la inactivitat física és el quart factor de mortalitat, 4 milions de persones a l'any, hi ha altres factors que estan relacionats amb la inactivitat física, com pot ser l'increment de la pressió arterial, que és el primer factor de mortalitat, 8 milions de persones a l'any, el sobrepès i l'obesitat, i també l'increment del colesterol. Per tant, no és només la inactivitat física en si mateix, sinó les conseqüències derivades de la inactivitat amb altres factors de risc per la mortalitat. Eh, salut de la població mundial. baròmetre 412, què diu? Algunes dades sobre la freqüència de pràctica esportiva, físico-esportiva en general, eh? entenem aquí també la mobilitat. El 59% de la població mai, o quasi mai, fa esport. Però és que el 42% mai en fa, de mitja en els països de la Unió Europea. Evidentment aquí hi ha grans diferències, com veurem després, entre els països més avançats a nivell d'activitat física que la resta de països. Hi ha grans diferències. Eh? Però a nivell promig, el 42% de la població no fa mai esport, mai a la vida. Però és que aquest percentatge era el 39% el 2009, amb la qual cosa encara estem més preocupats, perquè hi ha hagut un increment del 39 al 42% en 5 anys. Estic fent un exercici deliberat, ho estic posant amb la part negativa. Eh? També és veritat que s'han fet moltes coses, però és allò del vas mig buit. Vull posar l'èmfasi sobre el que ens queda per fer per millorar, que és molt. El 39% de la població no camina com a mínim 10 minuts cada dia d'un 4 dies a la setmana, el qual és molt poc. 4, 4, 10 minuts al, al dia, 4 dies, és un exercici, vaja, per anar a comprar el pa, com aquell qui diu, no? Molt petitó. Però és que el 37% d'aquesta població es passa o ens passem cinc hores i mitges asseguts, sigui al treball, sigui mirant la televisió, eh, prenent un, una terrassa amb una cervesa, no? Una cervesa amb una terrassa. Eh, per tant, moltes hores ens passem assentats i hem de fer alguna cosa per corregir aquest dèficit. L'home va estar dissenyat per bellugar-se. L'home tradicionalment anava darrere del animal de turno per caçar i sobreviure. Avui en dia el, el plat el tenim a taula, tenim moltes comoditats i estem tornant una, una en civilització sedentària. Per tant, tot, tot l'exercici que abans fèiem de manera natural per sobreviure, ara l'hem de fer de manera, permetem-ho que ho digui, artificial. Hem de tenir suficient força de voluntat, perdó, per bellugar el cul, perquè si no estaríem tot el dia sentats. Seguim. Sobre la freqüència, com els deia abans, aquest percentatge que he comentat del 40% d'inactivitat depèn dels països. Els colors més clars, els països nòrdics i centroeuropeus, la inactivitat física està per sota del 20% de la població. En canvi, països del sud, mediterranis, com Portugal, Itàlia, Grècia, Bulgària o de l'est, com, com Romania, Polònia, tenen uns nivells d'inactivitat física preocupantment alts, superiors en molts casos al 50%. Per tant, quan parlem d'Europa, les realitats europees són molt diferents i dintre dels països, les regions i les províncies també trobem realitats molt diferents la província de Barcelona estem al capdamunt de pràctica esportiva a nivell d'Espanya, som el 49% de pràctica esportiva quan Espanya és el 42%, però torno a dir, a Suècia, a Finlàndia o als companys d'Utrecht, ens passen la mà per la cara, perquè estan molt per sobre nostra. Per què? Perquè porten molts anys sent conscients d'aquest problema. Perquè hi ha una cultura esportiva incorporada en la població que aquí encara no tenim. Eh? I això que hem crescut molt des dels Jocs de Barcelona, però ens falta molt per créixer no sé els casos dels seus països, però a mi em fa molta enveja veure aquests índexs de pràctica esportiva del 70% de pràctica regular, entenent pràctica regular com a mínim un cop a la setmana eh? d'activitat física. O sigui, també caminar amb la idea d'anar a fer exercici, com veurem després. Motivacions. Per què fa pràctica la població? Aquesta és boníssima. La principal motivació, aquesta és una pregunta multiresposta, la principal motivació de la població europea per fer esport és per millorar la salut. Hi ha altres factors, eh? perquè em relaxa, perquè em diverteix, perquè controlo el meu pes, perquè també és una... relacionada amb la salut, perquè la meva experiència física no ens doncs, és millor, o per fer amics i passar-m'ho bé. Però la primera és perquè som conscients que l'esport millora la nostra salut. És una dada molt a tenir en compte. I on es fa aquesta pràctica esportiva? Cada cop més, valor promig de la Unió Europea, el 40% es fa en parcs o espais a la lleiure. La tendència aquesta de fer pràctica en instal·lacions esportives convencionals, pavellons, piscines, etc., ha anat canviant perquè s'ha anat generalitzant la pràctica esportiva entre tots els sectors de població. S'ha incorporat la gent gran, que abans no practicaven tant d'esport, s'ha valorat el contacte amb la natura, els avis de pràctica han canviat. I, evidentment, també, en el cas d'Espanya, segur, en el cas de Catalunya, de Barcelona, concretament, la, la recessió econòmica ha portat també en part ha influenciat que la persona que pagava la quota del gimnàs i no hi anava, ara no la paga i no hi va, i se'n va caminar en un altre lloc. Això també ha influït, però penso que també hi ha al darrere una concepció diferent de la pràctica esportiva. Barreres, dificultats per a la pràctica esportiva. Aquesta dada és espectacularment preocupant i personalment per, per mi, que treballa en una administració pública, el 39% dels europeus, ciutats europeus, el 35% el 2009, per tant també ha incrementat aquesta dada, creuen que les autoritats locals no fan el suficient per facilitar la pràctica esportiva de la població. Però aquesta dada, en el cas d'Espanya, és encara molt més preocupant, perquè hem passat del 30% del 2009 al 50%. Probablement, la crisi econòmica, la falta de recursos destinats a l'esport als últims anys, perquè aquesta és una realitat, malauradament, i aprofito per reivindicar el paper de l'esport i la necessitat d'abocar-hi recursos, ha fet que no s'hi destineixin les, doncs, els recursos necessaris i, per tant, la població hagi entès que les instal·lacions estan més abandonades, que no subvenciona aquell programa municipal, que aquella quota que pagava jo per fer esport ara em tinc que pagar una part més important, etc etc etc. Bé, alguns beneficis, recomanacions i algunes possibles estratègies per definir polítiques públiques per intentar subsanar tota aquesta problemàtica. Beneficis de la pràctica esportiva. Doncs ens dona un balanç energètic positiu, com deia, a través de controlar aquest metabolisme basal, ens ajuda a controlar el pes, ens fa sentir millor, o sigui, et trobes millor a nivell corporal i a nivell mental. Quan fas esport, generem unes endorfines i això fa que acabis amb una certa eufòria. No? I si acabes amb una cerveseta i amb els amics, llavors ja, bingo. Per tant, porta molts beneficis. És una manera de fer amics, millora la pressió sanguínia i també ens ajuda a reduir l'estrès. No? Per tant, no, no tenim més que una llista de beneficis. Quines recomanacions sobre l'activitat física defineix l'Organització Mundial de la Salut? Doncs en el cas dels nens, com a mínim 60 minuts d'activitat física moderada o, o més intensa, però de caràcter diari, una hora d'activitat física en els nens i amb les persones adultes, com a mínim, 150 minuts a la setmana d'activitat moderada. Tampoc és una gran cosa, eh? 150 minuts d'activitat física. Menys de 150 minuts d'activitat física a la setmana, considera l'Organització Mundial de la Salut, que és inactivitat física i ha risc de sedentarisme. Què podem fer per aconseguir aquestes recomanacions? Doncs, evidentment, dissenyar instal·lacions esportives, espais de pràctica, no només les convencionals, no només les índoles, no només les cobertes, sinó en el medi natural i en el medi urbà, per tothom. Clar, no, no s'hi val només pensar en l'atleta, en el federat, en aquell que anirà als Jocs Olímpics, no, per tothom, per tots vostès, per mi, per la senyora Maria, per tothom. Eh, dissenyant estratègies vinculades amb, amb aquesta binomi que és activitat física, salut i esport. Eh, promovent la mobilitat. Hem vist en aquesta conferència molts exemples, la mobilitat en bicicleta, la mobilitat caminant, amb Nordic Walking, etc. Dintre de les ciutats o fora d'elles, com els explicaré. I treballant transversalment amb altres esports, fonamental. S'ha parlat molt també en, aquesta, en aquest congrés de la necessitat del treball transversal entre esports, salut, benestar social, turisme, promoció econòmica, etc. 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 Bé, ara entraré a presentar-los quatre exemples concrets d'activitats de dinamització, d'accions de dinamització de l'activitat física, bàsicament encaminades, valgui la redundància, amb el caminar, amb el tema del walkability, en diferents exemples impulsats per la Diputació de Barcelona, aprofitant els camins existents que comuniquen les ciutats i els municipis. En aquest cas, sortim de l'àmbit urbà, entenem que al segle XXI les, les ciutats també s'han de concebre com un àmbit també més metropolità, surten de si mateixes. Està molt bé que parlem de la bicicleta en el medi urbà, del transport públic en el medi urbà, però no hem d'oblidar que tenim una xarxa al voltant, ahir parlàvem, es feia molta enveja el famós Anillo Verde de Vitoria gasteiz que és una autèntica meravella, pots fer una marató donant la volta en aquesta anella verda, té gairebé 40 quilòmetres, doncs tenim una xarxa de camins que tenen unes potencialitats per fer activitat física, que és el que els hi presentaré tot seguit. El primer, va ser una prova pilot vinculada amb el projecte Entorn Actiu presentat en els Premis EPSA, que és un projecte Entorn Actiu Fes ne 10.000, fes 10.000 passes, eh, seguint les recomanacions de la Organització Mundial de la Salut de fer 10.000 passes, uns 7-8 quilòmetres cada dia, una hora caminant, eh, que recomanava a la població. Ajudar a caminar a tres municipis concrets d'Osona, una comarca de l'interior de la província de Barcelona, per tal d'incrementar l'activitat física de la població a través de la mobilitat, de la mobilitat caminant pensant en fer esport. Vull dir que quan diem que caminar és fer esport vol dir que quan jo intencionadament quedo per caminar, amb, perquè jo mateix vaig a caminar o quedem amb alguns de vostès o hem quedat amb uns amics i ens trobem amb la intenció de bellugar-nos, de fer alguna cosa més que anar a comprar o anar a buscar el nen a l'escola. Anem a caminar, això també és esport. Això està acceptat com fer esport. I per fer això vam fer una sèrie d'accions, com veuran a continuació. Aquest projecte es va desenvolupar per la iniciativa de la Diputació de Barcelona, Salut Pública i Esports, amb la col·laboració de diferents amb partners, diferents socis de l'administració pública, amb un treball vertical que anava des del món local, tres municipis de la província de Barcelona, Torelló, Vic i Manlleu, el Consell Comarcal d'Osona, la Diputació de Barcelona i també a nivell de l'administració doncs, de, de la Generalitat de Catalunya, a nivell català, de l'Agència de la Salut Pública de Catalunya. Aquest, eh, aquesta piràmide d'administracions que van treballar doncs, a nivell vertical també van rebre el suport de la Universitat de Vic, que va ser el soci que va dissenyar el, el, la recerca del projecte, la metodologia i l'avaluació dels resultats d'aquest projecte. Aquest és el logotip, fes-ne 10.000, els dos dels dos peus, no? fes 10.000 passes. La veritat és que els resultats mesurats 4 o 5 mesos després de posar en marxa el projecte s'ha de confessar que no són espectaculars, perquè només es va incrementar un 5% els usos d'aquests camins, però el que crida molt l'atenció és que els trams que es van arreglar, els trams que es van condicionar, els trams que es van millorar, que es van senyalitzar, aquest increment d'utilització va ser de més del 50%. Per tant, gràcies a aquestes accions que es van fer de millora de camins, de condicionament, de senyalització, de difusió, doncs es va aconseguir un increment prou espectacular. Com a dada purament anecdòtica, cada passa d'aquests usos que es van fer durant aquests 3-4 mesos va sortir a mig euro la passa, és un és una relació qualitat-preu massa elevada, segurament, però evidentment aquí hi ha tota la inversió del condicionament, de la recerca, de l'estudi, i ara un any i escaig després d'aquest projecte tirat endavant, segur que aquest valor ha baixat a 0,004 euros per passa, no? evidentment. Bé, consideracions del projecte, es demostra que eh, l'activitat física més practicada, el caminar, doncs, té com a suport principal els camins, que per millorar els camins eh, cal, la cal doncs, un treball transversal interdepartamental, com he dit abans, entre salut, urbanisme, medi ambient, esport, i que no n'hi ha prou a vincular aquests camins amb els centres urbans, que és molt important, evidentment, i, i, i garantir les connexions, sinó també hem de dinamitzar-hi activitats per donar-los a conèixer, per impulsar, per animar a la població, sinó només d'entrada a fer activitat. Que, que no n'hi ha prou amb fer la infraestructura, sinó amb dinamitzar activitats en aquest camí. Un altre segon projecte és la identificació d'una xarxa de camins esportius a la província de Barcelona. Aquesta xarxa de camins existents, tot el planeta està comunicat per una xarxa de camins, d'aquella dita que diu que tots els camins porten a Roma, és ben certa, doncs aquests camins que sovint han tingut una utilització de connexió, de, de comunicació i molt vinculat a usos agrícoles, forestals o ramaders, sovint, com a mínim a l'àmbit de la província de Barcelona, molta d'aquesta activitat ha tingut una davallada i en canvi es descobreix la vessant de l'oci, de l'activitat del lleure, no? de l'esport, de caminar, de trobar, de passejar. Hem reconegut 1.200 quilòmetres de camins que compleixen una sèrie de característiques que tenen aquí, que connectin com a mínim dos municipis, que siguin compatibles tant pel caminar com pel córrer, com el nordic walking, com a la bicicleta, no exclusivament del caminar, fent-ho extensiu a altres pràctiques esportives molt practicades a la província de Barcelona que aquests camins estiguin en unes mínimes bones condicions. Evidentment després caldrà algun arranjament puntual, però la xarxa ja la tenim. Lliures de tràfic, evidentment incompatibilitat del trànsit rodat amb el peatonal. I que siguin accessibles per tothom, per tota la població, també per la gent gran. Per tant, amb uns pendents màxims promitjos, de l'ordre del 5%, que és un caminar amb un 5% el podem fer tranquil·lament, perquè tinc una idea, un 5% és el percentatge que un tren puja. A partir que el percentatge puja de més del 5%, el tren ja necessita un cremallera, no? com els trens suïssos, llavors les pendents ja són més importants. Un 5% és fàcil de caminar. No? I després que tinguin una mínima senyalització o identificació. La relació entre pendents i usos, la, el walkability, la, la, el caminar a nivell d'activitat laboral, d'activitat de proximitat, del dia a dia, quotidiana, doncs sovint relacionada amb anar a comprar, anar a treballar, anar a buscar els nens a l'escola, normalment, a no ser que estiguem parlant amb, amb, doncs amb en casos de ciutats o de municipis d'alta muntanya, estem parlant d'uns pendents també prou assequibles, de l'ordre del 5%. I aquesta idea dels camins, de l'esport per tothom, va també a aprofitar aquesta xarxa de camins amb aquesta condició de com a molt el 5%. Evidentment, qui vulgui un pendent superior també el té. L'orografia de la província de Barcelona és prou interessant, té un relleu prou prou doncs, important, com perquè trobem casos de molts exemples, de molts camins amb pendents molt superiors, que qui vulgui fer excursionisme, curses de muntanya, bicicleta de muntanya, té pendents per donar i per vendre. Però ens hem acotat la identificació d'aquests 1.200 quilòmetres de camins en aquest percentatge màxim del, del 5%. Aquest és el mapa de la província de Barcelona, en color blau els eixos fluvials, bàsicament aquests 1 quilòmetres identificats, es corresponen amb eixos dels rius existents que tenen camins paral·lels, camins paral·lels que, aprofitats, condicionats, tenen tota aquesta potencialitat. També amb la línia de costa, eh? que va des de Sitges, Barcelona, fins cap a la costa de, de Girona. Eh? Els link trails, els camins d'enllaç, serien eh, les valls, bàsicament, i les carenes que connecten aquests, eh, aquests eixos fluvials. I també hem identificat en vermell, amb caràcter més puntual, algunes rutes aïllades que per les seves característiques de traçat, de pendent, d'atractiu paisatgístic i per la seva proximitat en aquests nuclis urbans també faciliten l'activitat física per part de la, de la població. Amb aquest dibuix, els dos eixos en color blau serien els eixos principals. El taronja seria el camí d'enllaç, aquesta carena o aquesta vall. I molt important, aquestes línies de punts de color blau clar que, que, que lliguen el nucli urbà amb l'eix del riu, amb el camí és, a vegades tenim la llera del riu, fantàstica, plana, ben condicionada, però el problema és accedir al nucli urbà en aquestes lleres de riu. Per tant, tenim uns accessos condicionats, una bona senyalització, una bona difusió d'aquesta xarxa i d'aquests accessos en els camins. Quines accions s'han de fer en aquests camins, en aquests eixos? Doncs algunes de millora, de condicionament, de paviments, de contenció de terres, de baranes, en alguns trams... També de senyalització, marcant distàncies, punts d'interès, temps del recorregut i a vegades amb un petit planell que ens situi allà on, on estem. Una tercera acció és la dinamització, la dinamització d'aquests camins com els de abans. No n'hi ha prou fent el camí, sinó fent activitats per aprofitar-lo, per donar-lo a conèixer. I la darrera és la difusió, el, el que diuen els anglesos, el split up. No? Seria a nivell de pàgines web, d'aplicatius apps que avui en dia en el mòbil doncs, eh, podem tenir el camí marcat i després el anem, el anem seguint. Alguns criteris per expandir aquesta xarxa de camins seria la disponibilitat, l'availability, que seria estudiar l'estat actual dels camins i les planificacions futures de possibles ampliacions, l'accessibilitat per a tots els col·lectius, des dels nens, persones adultes, gent gran, en alguns casos també, com veurem, persones discapacitades, les sinergies a nivell territorial que puguin haver-hi en els plans de camins locals, en els camins turístics, en els camins que tenen doncs, dissenyats les federacions esportives, tot això existeix i el que s'ha de fer a vegades és, d'alguna doncs, manera, coordinar-ho. I també la versatilitat. Entenem que és bona la polivalència d'aquests camins sempre i quan la pressió d'ús no generi conflictes. Caminar, nordic walking, bicicleta, anar a cavall, etc. En aquests camins són activitats d'entrada compatibles. I l'altre element seria, per la seva gestió d'aquesta xarxa de camins, la coordinació en, vertical entre els diferents àmbits de l'administració, des del local, la regional fins a l'estatal, i finalment el, el cross-cutting, no? que seria aquest treball transversal, com hem comentat abans, entre els diferents àmbits de, de, de les diferents administracions. Acabo amb tres exemples molt concrets de caminades que dinamitzem des de la Diputació de Barcelona. Una d'elles portem més de 15 anys, a les caminades per la gent gran, sota el títol de Ascent cap al cent, amb la idea de fer-nos grans i envellir en bona condició física, doncs l'objectiu és això, doncs vetllar per la condició física de la, de la, gent, de la gent gran. També buscant la relació social, ara veuran per què, i aquest contacte amb la natura. Aquestes caminades les organitza un municipi, jo organitzo una caminada a casa meva i tres municipis vénen a caminar a casa meva i després ell organitza una caminada i tots anem a casa seva. I després ell, i tots anem. I així ens anem bellugant, coneixem nous indrets i fem nous amics i coneixem noves persones. Amb 56 municipis participant en aquest projecte, més de 3.000 participants i la cluenda que vàrem fer ara fa 3 setmanes al municipi de Torelló, a Osona, vàrem tenir 2.000 persones caminant, fent activitat física i amb uns resultats absolutament espectaculars. El més emocionant és veure quan la gent li preguntes com està, què li sembla, i t'agraeixen de manera infinita doncs, allò que els hi pots aportar. Gràcies a vostè, o gràcies a vostès, gràcies a l'administració, gràcies a l'Ajuntament, hem pogut tenir una jornada per caminar, anem caminant tot l'any, ens anem trobant en forma i ens sentim bé. Que és una bona manera de mesurar com a indicador, com dèiem, no, no vull menys tenir els indicadors més objectivables, però evidentment l'esport està molt vinculat a sensacions i per tant la millor manera de conèixer els beneficis és preguntant a la gent com et trobes. No? Aquí també ho tenim de manera molt, molt directa. No ens oblidem de les persones que tenen algun tipus de discapacitat, i en aquest sentit també hem adequat uns camins, 10 circuits adaptats, amb distàncies petites, de 2, 4, 6 quilòmetres, perquè es pugui fer activitat física o bé contacte amb la natura de manera inclusiva. En les persones que no tenen discapacitat de les que la tenen. I en aquests circuits tant hi poden caminar persones invidents com a persones que estan amputats d'una cama o de persones que van en cadira de rodes elèctriques i la seva mobilitat està molt reduïda. En aquest cas, diguem-ne que més que l'activitat física és el contacte amb la natura de manera inclusiva amb altres persones. Aquest és l'objectiu també d'aquest senderisme adaptat. I per acabar, és evident que l'esport té un vessant solidari, cada vegada més s'aprofita molts esdeveniments esportius per recollir recursos econòmics, materials, roba esportiva per a persones necessitades, doncs nosaltres també tenim una acció de responsabilitat social corporativa amb la Fundació Sense Ànim de Lucre Càritas que recull eh, diners per nens eh, que estan a, per la pobresa infantil, per anar contra la pobresa infantil. I en aquest sentit organitzem anualment unes caminades obertes a tothom. Fa semanes, dues setmanes la vam organitzar el parc de Collserola, que és l'autèntic parc, l'autèntic pulmó de la ciutat de Barcelona, a dalt del turó de Collserola, de la serralada de Collserola, i en aquest sentit, doncs, eh, les persones no pagaven pròpiament una inscripció, sinó que donaven una quota solidària i tenien, a canvi, doncs, una motxilla, una samarreta, un avituallament i caminaven per un espai absolutament eh, magnífic. Bé, per acabar, queda clar que dissenyant entorns saludables, podem incrementar l'activitat la, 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 física, l'activitat física de la població, conseqüentment també la població, sigui doncs, en el medi urbà, en els parcs, en, els, en les muntanyes, o bé en, la, en les platges o en els camins de, de ronda o dels litorals. Moltes gràcies per la seva, per la seva uh, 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 atenció i m'atreveixo a animar-los, uh, si no ho fan, a... Doncs, uh, a bellugar, com m'agrada a mi dir, amb perdó, bellugar el cul i dir salut, esport i molt bona sort. Molt bon dia.